A veure, han declarat la presidenta i la vicepresidenta de l'associació. Els propietaris són una família als quals l'Ajuntament llogava als propietaris aquest edifici. És a dir, li pagava al mes 3.600 euros per aquest lloguer. Això, des de l'any 79, va anar augmentant el lloguer. Clar, han pagat, jo crec, 4 vegades el valor de l'edifici. Això per un costat, però bueno, el que ha sigut les declaracions d'avui, el que s'ha manifestat és que es va fer aquesta concentració convocada per la plataforma Recuperem la Flor de Maig i que en un moment donat va veure molta gent i que es va desbordar i que mentre elles estaven parlant mitjans de comunicació es va obrir la porta. Des d'aquell moment ha hagut tot un procés de participació ciutadana a l'espai que ha portat al moment que tenim avui en dia, que per un costat s'ha anat decidint tota una sèrie d'activitats de manera provisional d'ús de l'espai amb la intenció d'arribar a un acord amb l'Ajuntament i amb la propietat, i per un altre costat s'han anat fent aquestes negociacions amb l'Ajuntament. De fet, el dilluns passat, el dia 18, s'ha constituït una comissió mixta entre Flor de Maig, Associació de Veïns de Poblenou i Coordinadora d'Entitats de Poblenou també, i el districte i urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona, amb la idea de mirar totes les vies per arribar a un acord amb la propietat perquè aquest edifici sigui, diguem, del barri gestionat pels veïns d'una manera, o sigui, la proposta seria una mica el model Can Batlló, que cedeixi la gestió, diguem, a l'associació a l'Ateneu Flor de Maig. Què diu la propietat? La propietat ha demanat el desallotjament cautelar, va presentar un escrit fa 2 mesos demanant el desallotjament cautelar i hem fet també una vista sobre la mesura del desallotjament cautelar. El que la propietat gairebé no ha exposat els arguments pels quals demanava aquesta mesura d'excepció a dins d'un procediment penal, nosaltres el que hem plantejat ha sigut no només que no cabria aquest desallotjament cautelar, que en tot cas és una qüestió que s'hauria de decidir en un judici, perquè no hi ha urgència, no hi ha risc per les persones, no tenen cap proposta econòmica per fer servir aquest espai, però a més el que hem demanat ha sigut el llibre sobreseïment de la causa, perquè entenem que no se complen els elements perquè hi hagi un procediment penal. En primer lloc, perquè el dret penal està per aquelles causes més greus de la societat, algo que s'estan en negociacions amb l'Ajuntament, algo que probablement en uns mesos s'arriba a un acord, no pot ser que això sigui, diguem, una qüestió penal, sinó que en tot cas hauria d'anar per la via civil. I a més d'això, tot aquest procediment, l'espai estava abandonat en el moment en què es va començar a fer servir, o sigui, va estar 6 mesos tapiat en el que no es feia absolutament res, i lo que protege el delito de ocupación es la posesión, no la propiedad, ¿vale? Y aparte de eso, claro, el hecho de que 300 personas entran en un momento dado, es decir, no se puede identificar claramente quién ha sido el autor, y en todo caso no eran estas dos señoras, que estas dos señoras lo que estaban ese día de portavoces y se encontraron con una situación que ellas no habían planeado. Fue algo que se excedió de las manos, fruto de esta reivindicación histórica y simbólica del barrio, que quiere que ese edificio sea para siempre y de manera irreversible para el barrio. Per qui li demana la imputació? La mateixa propietat? Sí, el jutge ha imputat a aquestes persones en el sentit de que eren les que van identificar, perquè estaven actuant com portaveus el dia 20, i com eren les portaveus de la plataforma Recuperem la Flor de Maig, van ser les persones que van identificar, i per això les ha citat com imputades. Ara mateix estem a l'espera de que el jutge resolgui si tot continua igual i no decreta el desallotjament, si desallotja i el procés continua, o si hi ha un sobreseïment lliure de les actuacions tal i com nosaltres esperem. De totes maneres, nosaltres dilluns presentarem un escrit amb tota la prova documental, perquè fins ara no l'hem volgut presentar perquè primer volien que s'expliqués les imputades, i a partir d'aquell moment tindrem una resolució en un sentit o en un altre, i esperem que sigui per continuar en la línia del procés irreversible de recuperació de l'edifici. Per què ha vingut algú de l'Ajuntament defensant això que s'està negociant, o és ara el que aportareu? El que passa és que nosaltres tenim actes de les reunions, o sigui, s'han fet 2 reunions de les quals hi ha un acte, i ara mateix l'Ajuntament està en un punt en el que començarà, ara sí que sí, o sigui, ens havia manifestat la voluntat política d'arribar a un acord, i ara ja té, diguem, propostes a fer, i de fet la negociació entre propietat i Ajuntament està a punt de començar. O sigui, que tancar, o sigui, no té cap mena de sentit en aquest context fer fora a la gent de l'associació
l'associació de l'Ateneu Flor de Maig. I elles ho han explicat al jutge, això que s'està en procés de negociació? Sí, tot això ha quedat palès, s'ha explicat els detalls, s'ha explicat que també han participat l'associació de veïns i la coordinadora d'entitats i entenem que estan tot ja, després de dilluns sobretot, estan tots els nostres arguments damunt de la taula i esperem que la resolució sigui en el sentit que se decidió que se iba a continuar utilizando el espacio de manera provisional y a partir de ahí no se está pagando ningún tipo de alquiler porque no hay a quién pagarlo, no hay un acuerdo todavía, no hay o sea, el interlocutor es el ayuntamiento, que el ayuntamiento dice tenemos la voluntad política de llegar a un acuerdo con la propiedad. De fet, l'únic que han fet ha sigut traslladar sobretot aquest procés que hem tingut de participació brutal a la Flor de Maig, traslladar-lo al jutge i explicar tots els projectes que s'estan fent, etc. A més d'això, clar, el que plantegem és que va ser una acció que es va fer en un context determinat en el que van participar més de 300 persones que no poden saber qui va ser l'autor de qui va entrar, perquè això es va desbordar la convocatòria recuperant la Flor de Maig i això és una mica el que s'ha plantejat. No se ve la pancarta.